I com cada mes, a nosaltres ens agrada rebre la visita de l'Olga Safont, responsable de l'oficina de consum del Consell Comarcal del Maresme, per explicar-nos peces claus i també consells vinculats en el consum en totes les seves àrees. Olga Safont, com estàs? Benvinguda. Hola, bona tarda, Manel. Gràcies per acompanyar-nos. I que bé que et queda aquest jersei que portes, que és gairebé amb el color, la gamma cromàtica de Premià Mèdia i de l'Ona Maresme. He pensat, no tinc el bon color que tens tu de pell, perquè bueno, estàs moreno. Vaig fent, ho vaig treballant. Ho vas molt treballant, al meu costat no t'hi posis, és un blanc i negre, directament. Però bueno, mira, escolta'm, avui... de què ens parlaràs avui? Què farem avui? Bueno, avui farem, ens havíem quedat pendents a parlar de dues càpsules, de dos vídeos que sí. Hem fet un total de 4 i al Consell Comarcal Maresme. Vam explicar dos, ens queda dos. Després parlarem d'allotjaments turístics, ja vam parlar doncs, del teu viatge a Mèxic, no? Sí. El tema de l'avió. Doncs ara donarem consells per al tema d'allotjaments turístics. Importantíssim, que la gent ja està començant a buscar allotjaments, que ho facin ja, perquè després puja el preu moltíssim, Olga, això ho hem de dir també. Ho hem de dir. I és important començar ja a posar les bases també d'aquestes vacances. I tot el que comporta l'allotjament turístic, perquè ja tinc una amiga que s'ha quedat sense poder llogar a un cotxe i va a una illa. Ostres, doncs aquí sí que ho tens complicat, perquè allà el metro no passa. No. No sé que vagi de Mallorca, que sí que hi ha metro, però a ningú lloc més passa el metro. Perquè passa i ens hi trobarem. Per tant, anar amb compte i ser una mica previsor. És perfecte, doncs per on comencem? Doncs aquests dos vídeos que ens queden són... Coneix els teus drets, que se centra en els drets energètics, que estan protegits per llei, i que obliguen a les companyies subministradores a mantenir els serveis d'aigua, de llum i de gas. I l'altra càpsula, l'altre vídeo, és Tens clars què contractes, que repassa els elements a tenir en compte i a l'hora de contractar els subministraments d'aigua, també, de llum i de gas. D'acord. En Tens clar què contractes, sobretot el primer, què hem de fer? Hem de tenir la informació, val? Tant de tarifes com serveis que es donen, de serveis que s'apliquen en aquests contractes, que a vegades no volem, però ens trobem allà un servei de manteniment, sí, o un prèmium, tu trobes algú, servei prèmium, dius, vale, però en quin moment he contractat això i per què serveix aquest prèmium? Què és el que tinc, que m'entra, que no m'entra, si vindran a revisar la caldera o només passaran i miraran a veure si la instal·lació és correcta. Sí. Vale, doncs primer de tot... Va venir un dia molt graciós l'altre dia un senyor a casa, Olga, que va encendre la flama del foc i va passar així la mà per sobre a veure si feia flama blava o taronja o com feia el gas, no sé, va venir a fer una comprovació molt graciosa el senyor. I d'on venia? Venia de la companyia del gas i ens va fer la comprovació aquesta. I sí, va fer un informe? Sí, ens van trucar, ens van avisar que vindria aquest home, perquè clar, jo no obro la porta, si no em fio. Molt bé. Era un senyor que ja va quedar concertat, però era molt graciosa, no havia vist mai com feien les proves aquestes. I ja se'ns va fer un informe també de moltes coses que va fer l'home. I ja està. I no et van demanar res? No. I a més t'ho diuen, per telèfon et diuen que el senyor que vindrà mai et demanarà res perquè va inclòs ja en el que paguem, que no és poc, en el compte. Perfecte. Ja veig i estic orgullosa. Perquè... No, si no truco a l'Olga directament, li dic, escolti, senyor, vostè no entra, que ara vaig a trucar a l'Olga Safont a veure si vostè pot entrar o no pot entrar. M'escoltes, els consells que donem des del Consell Comarcal? I és així. Per què? Perquè no ens han de cobrar per aquest servei que ens donen. Ja ho tenim contractat, ja està aplicat en aquell contracte i, per tant, no hem de donar ni 50, ni 60, ni 80 euros a aquella persona. Molt bé, doncs, primer de tot, com dèiem, l'informació, comparar preus de les comercialitzadores, estem parlant, doncs, aquestes tarifes, no?, de llum, de gas, les condicions, si és anual, aquest contracte es renovarà automàticament, si jo no dic res, per 3 anys. Vale. Per 3 anys ja comencem a sospitar que ja no estic dins del preu regulat, sinó que és comercialitzadora a mercat lliure, o 5 anys. Normalment no recomanem ni a 3 anys ni a 5 anys. Per què? Perquè la fluctuació... Pot passar de tot, clar, en aquest temps. És d'avui per demà. I llavors, clar, si tu després diries, ostres, doncs millor no he fet bé, no?, de tenir aquesta tarifa, em voldria canviar. No és el mateix esperar-te 8 mesos per el canvi aquell anual que esperar-te doncs, 4 anys que tens per endavant. Molt bé. I un altre tema és no contractar per trucada telefònica. Val. Llegir bé la informació precontractual, per tant, m'ho envia el mail, m'ho envia a casa, per carta, m'ho miro... I
És que per telèfon no entén res, realment. És tot tan ràpid i realment no ho estàs veient, no? Que al final acabes dient que sí a una cosa que segurament tarifa no has ni entès, no? Tarifa 2.0. Clar, i tu dius, TLD. Sí, em sembla bé, no? Perfecte. És el que té i el ja teu està. Veí. I tu, clar. Ah, doncs el teu meu veí... Serà que és bo, no? Sí, potser no coneixes ni el veí, però bueno, com el té ell, doncs clar, ja, ja és correcte. Clar, i aquell veí li han dit el mateix a l'altre veí. Clar, a l'altre veí i potser ningú el té a la comunitat, no? Val. Llavors, consultar el comparador d'ofertes d'energia de la Comissió Nacional del Mercado de Valores, entreu a la web, ja ho vam explicar, i allà ho veiem tot, no? Si volem, doncs mira, jo només amb aquesta empresa vull només la llum, o vull només el gas, o no, em surt més a compte llum i gas. Vale, doncs allà en el comparador ho podem mirar quin és el que podem escollir, tampoc podem escollir totes les comercialitzadores que vulguem, sinó les que operen al nostre territori, a la nostra comarca, al nostre municipi. I l'altra càpsula, que és conèixer els teus drets energètics, doncs en la llum, l'aigua, el gas, que són un dret bàsic, al que tothom té accés, doncs està garantit per llei que protegeixi a les persones de vulnerabilitat econòmica. Val? I obliga les companyies a mantenir el servei mentre duri aquesta situació de dificultat en aquella família o en aquella persona. És a dir, que en principi no ens podrien tallar mai el subministre. Mai, si tenim un certificat que ens ho ha de fer serveis socials, en el qual, doncs, mitjançant la nostra declaració de renta, observen que estem en aquell llindar, no?, de persona vulnerable, doncs la companyia mai ens podrà tallar el gas, mai ens podrà tallar la llum. Que sapiguem també que existeix el bo social, val? Que és aquell descompte que tenim a la factura elèctrica, que oscil·la entre els 25 i el 40%, sí, val? De descompte, i que per obtenir aquest bo social hem d'acreditar aquesta situació que tenim de vulnerabilitat, val? Una renda baixa, normalment. Val. I després, això poca gent ho sap, perquè escoltem molta vegada bo social, però no sabem que a l'aigua també hi ha una tarifa social, que ho està aplicant l'Agència Catalana de l'Aigua. És qüestió de mirar doncs, si complim o no. I funciona igual, també? Això funciona amb un certificat o s'ha d'acreditar? Sempre s'ha d'acreditar, no és perquè sí, ni perquè, miri, és que jo estic així, no. Acreditim, doncs, quantes persones hi viuen en aquesta vivenda, quin és el nivell d'ingrés, quina situació tenen, perquè a vegades és, doncs, persones amb una discapacitat, etcètera. No cal, a vegades, no, és que és renta baixa, sí, però és renta baixa, però no arriba a renta baixa, però té aquesta situació que... Doncs ho pot demanar. I la sol·licitud, una vegada tenim acreditat doncs, això per serveis socials, la sol·licitud s'ha de fer directament a la comercialitzadora. Molt bé, perfecte. Llavors, aquestes càpsules les tenim penjades allà a la pàgina web del Consell Comarcal, amb les altres dues que vam explicar, que són de parlar de pantalles, de l'entorn digital i del consum responsable i sostenible. Molt bé, quatre càpsules molt importants que podem renovar i podem actualitzar i podem anar veient sempre que vulguem a través del web del Consell Comarcal. Molt bé, això per una banda. I què més ens portes? Ara ja ens toca els allotjaments turístics. Perfecte, no? La secció molt bé. Que fa avui en Manel. Exacte. El Manel ja està mirant per Sant Joan. Busca hotels, busca apartament, no? Cap a on va. Molt bé. Sí, i cap a on va. Llavors, el que dèiem al principi, sempre, sempre informació prèvia. De què? D'aquell hotel que volem anar, del càmping, de l'apartament turístic, de l'habitatge d'ús turístic. Val. A Catalunya han de tenir nom i número d'inscripció al Registre de Turisme de Catalunya. Molt bé. I això on ens ha d'aparèixer, aquesta informació? Ens ha d'aparèixer a la mateixa pàgina web, a baix de tot, avís legal, on ens diu doncs, el domicili social, el telèfon, el correu electrònic, a més, doncs, aquest número d'inscripció. Molt bé. Val? Llavors, en el Registre de Turisme de Catalunya. Ens ha de dir també, per exemple, si anem a un apartament, la capacitat màxima de llits. Pues té tres llits, un doble, dos individuals. En el cas que hi hagi condicions especials, també ens ho ha d'especificar, doncs no s'admeten animals domèstics, a excepció dels que són gossos pigall. Per normativa sí o sí s'ha de permetre. I s'ha d'especificar si permet menors d'edat. Val. Que a vegades hi ha hotels only adults. Exacte, són only adults que no poden entrar els nens menors de 16 anys, no? I que hi ha molta gent que és una opció que es cullen, no? I cada cop més. Sí, Enric, perquè jo ho miro. Molt bé, molt bé. Llavors, qualsevol altra informació també que ens proporcioni sobre el servei, la ubicació, la distància, els mitjans de transport que hi ha al costat. Això aneu en compte perquè jo m'ho he trobat a l'oficina en el allotjament turístic rural,
que et diu que està a 10 quilòmetres del centre, del nucli urbà, però el nucli urbà estem parlant d'un municipi poder de 1.000 habitants. Clar, no estem parlant d'una Barcelona. I et diu que està a 25 quilòmetres i tu agafes i no són 25, són 25 a línia recta, però si després fas la carretera, aquell caminet de sorra, te'n vas a 50 quilòmetres. O d'altres a platja, no, que et diuen està a 2 quilòmetres a platja, però clar, com són els 2 quilòmetres fins a arribar a la platja? És a dir, és que no hi ha ni camí gairebé, hauries de travessar la muntanya per poder arribar a la platja, que cal un cotxe, una moto o el que vulguis per poder arribar a la platja. Clar, 2 quilòmetres, si agafem una regla i ho posem a sobre del mapa, 2 quilòmetres en línia recta, però agafa la carretera. Doncs ho han de dir, perquè si no, doncs aquella persona que diu arribaria a les 8, doncs podria arribar a les 10 de la nit. Segurament no arriba al sopar, ja ha perdut el sopar. Ja ha perdut el sopar, llavors és una condició que han d'especificar. Si són 25, digue-m'ho, perquè així jo, doncs, hi aniré segurament, però m'organitzo de manera diferent. M'organitzo, agafo més temps i de més. Molt bé. Aquesta és la informació prèvia. Llavors, abans de reservar, mirem i tinguem sempre endavant la publicitat, els documents de l'oferta, els anuncis, així com les dades de l'empresa. Doncs el que dèiem, identifiquem aquell NIF, no? Aquell domicili, aquell telèfon i aquell correu electrònic on jo poder adreçar-me. Preguntem també sobre la disponibilitat de servei de caixa forta, consigna, i totes les altres tipus de condicions. També ens hem trobat que en aquell hotel s'han produït furts, s'ha produït un robatori, després parlarem, perquè és una de les preguntes que ens fan, quines són les obligacions que tenen. Molt bé. Durant l'estada, hem de tenir i garantit un servei d'atenció permanent. També en aquests allotjaments que dèiem apartaments turístics o de turisme rural, les 24 hores del dia. No, miri, aquí tenen les claus i ja d'aquí 2 dies, quan vostè se'n vagi, ja me les torna. Sí, no. Jo he de tenir garantit que aquella persona que m'ha fet aquella reserva, no, i aquí jo tinc aquell contracte d'allotjament rural, el puc trucar i en X minuts pot venir. Apareixerà aquesta persona. Apareixerà, no estaré aquí esperant, no? Exacte, que vingui algú i potser triga 3 dies. No, és possible, això. Els horaris i les condicions d'aquesta prestació del servei han d'estar visibles. Doncs allò que en els hotels normalment tu trobes a sobre de la taula o darrere de la porta, doncs en un allotjament turístic i rural també. També. En el moment de l'admissió, doncs ens demanen el DNI o el passaport, perquè per registrar-nos i sobretot si hem fet alguna cosa per dir, mira... Clar, que aparegui, doncs no pot ingressar o de cop vindrà la policia de cop i volta, no?, d'aquí uns segons. Ens en recordem de vostè. Deu haver passat segurament això, en més d'una situació, També, també. Una cosa molt important que poder la gent es queda amb el dret de desistiment si faig la reserva en internet, que sapiguem que en temes d'allotjament turístic no es permet, el desistiment en 14 dies, a no ser que aquella reserva ens diguin sí que es pot cancel·lar fins a 48 hores. D'acord. O no es pot cancel·lar i si vostè ho cancel·la li retornarem només els 2 últims dies. O les assegurances també de cancel·lació, no?, que també es poden contractar. Es poden contractar, però sobretot aquestes assegurances, nom i cognom. Nom i cognom, clar. I l'assegurança 100%. 100% què vol dir? Què vol dir? Què cobreix aquest 100%? Per vostè o per mi? Clar, clar. A qui protegeix aquesta assegurança, no? Clar, perquè passa moltes coses, no? És que la reserva era tal. Bé, mirem-ho, perquè a vegades passa. I amb això, si s'han de quedar o he de pagar una penalització perquè he fet aquesta cancel·lació turística, que em diguin si són 2 dies o són 3 dies, per tal que no sigui tampoc una clàusula abusiva, doncs que ens quedin la totalitat si aquelles condicions no estaven recollides en el contracte. Molt bé. No fem cap gestió ni cap pagament fora del portal web. Importantíssim, no?, que sempre quedi constància. Aquella seguretat, no?, que és una pàgina segura. Molt bé. I en els càmpings, així com en els hotels, sabem que només tenen dret, ara torno a el que ens preguntàvem abans, tenim dret. Ells només tenen l'obligació, millor dit, a tenir caixa forta. Sí. Els càmpings sí que tenen que tenir un servei de vigilància diurna i nocturna, i una custòdia de valors en caixa forta. Molt bé. Aquests són els consells també dels càmpings que ens explicava l'Olga Safon, aquesta vigilància que acostuma a ser-hi sempre, també perquè d'alguna manera també preserva el descans de la resta de gent que estan en el càmping, no? Que la nit de Sant Joan és una nit de molta festa, però fins a cert punt, no?, que la gent diu, escolta, jo vull dormir, ve el guarda a avisar-te. Clar, una pregunta és, un càmping em pot fer fora a mi com a client? Ah, doncs m'interessa això. Em poden arribar a fer fora, Olga, si la lio molt? Sí, sí. Puc anar a dormir al carrer, depèn cop, no? Per tant, no cal que em passi. Perquè estaràs incomplint una normativa. Ells a millor diuen, es pot fer soroll,
com estem en un càmping, vinga, sí? Va, fins a les 11 de nit. Val. A partir de les 11, val, com estàs incomplint la normativa, has signat un contracte, sí, has llegit les normes, no? Abans de signar, oi, Manel? Clar, que sí, sí, importantíssim, mirar, vale, punt per punt. Si jo segueixo cantant allà Bisbal i Xenoa fins les 3 de la matinada, em poden donar porta i fer-me fora. Fins avui al karaoke, exacte, gràcies per haver vingut. Segueix en el teu cotxe i allà on vulguis, però no aquí, no? I si a més agafes i dius, bueno, sí, doncs vaig jugar a la meva parella, però a més, com que sé que hi ha uns companys aquí al costat, que passin, que també, passin cap aquí, que farem un, festa grossa un bungalow, aquí, no? Sí, que sí, vinguin, que vinguin tots. També ens poden fer fora tots. Sí. Vaja, bueno, doncs ja m'estàs començant a tachar moltes coses de la festa de Sant Joan. Però bé, se'ns acaba el temps, Olga. Gràcies per acompanyar-nos avui també amb aquests consells que ens expliques i que són importantíssims també per començar a fer aquestes reserves per Sant Joan i també, lògicament, de cara a l'estiu, que és el moment ja de començar-ho a fer, si no després pugen molt els preus. Gràcies, Olga, que vagi molt bé, fins la propera. Gràcies. I nosaltres marxem...